Per a la producció de pólvora negra necessitarem els següents reactius: nitrat de potassi, carbó i sofre. I el següent material: el morter, els vidres de rellotge, diverses espàtules, una balança, un encenedor i una plaqueta de porcellana. Els percentatges en massa dels reactius són 75% de nitrat de potassi, 15% de carbó vegetal i 10% de sofre. Per a fer pólvora negra, seguint les proporcions esmentades, moldrem els elements, seguidament mesurarem la quantitat que necessitem de cada reactiu, els barrejarem i després procedirem a cremar la pólvora negra. Aquesta barreja es caracteritza perquè a partir de 300 graus Celsius crema molt ràpidament i ens aporta els següents productes en forma de gas: sulfur de potassi, nitrogen i diòxid de carboni. Els articles pirotècnics estan formats per una barreja d'una substància que aporta oxigen, que pot ser el nitrat de potassi o el clorat de potassi. Anomenar aquesta substància oxidant, i els altres combustibles actuen com a reductors, que en aquest cas són el carbó i el sofre. A aquesta barreja, quan li apliquem calor i supera la seva energia d'activació, es produeix una reacció d'oxidació-reducció on es produeix una transferència d'electrons. Els àtoms dels combustibles cedeixen electrons als àtoms de l'oxidant. Com a conseqüència, es formen nous enllaços entre els àtoms de les substàncies reductores i els àtoms d'oxigen alliberats per l'oxidant, generant així una substància més estable i desprenent energia en diferents formes: calorífica, lumínica i mecànica. Per tant, és una reacció exotèrmica. El component principal de tots els petards és la pólvora, i la substància de color blanc, anomenada argila blanca o guix, que trobem a l'interior del petard, provoca el soroll típic d'explosió a causa de la violenta formació de gasos calents en expansió. La resplendor de la pólvora negra pot ser canviada amb l'ajuda d'altres reactius químics que, al superar la seva energia d'activació, desprenen llum de diferents colors, com seria el sulfat de coure, provocant una llum turquesa verd, el clorat d'estronci, una llum roja, el clor de coure, una llum blava, i el magnesi, una llum blanca. Fins a finals del segle XIX, la pólvora va ser l'únic explosiu conegut i va ser originàriament inventada pels xinesos al segle XII. El propòsit primerenc va ser militar, en forma de coets i bombes explosives llançades amb catapultes. Va jugar un paper fonamental per a Europa i la resta de continents en l'equilibri del poder, i al llarg dels anys es va convertir en un factor fonamental en el camp de batalla. Actualment, els usos de la pólvora negra romanen en l'àmbit lúdico-festiu, en la producció de petards i altres productes pirotècnics, tant per a empreses del sector visual i acústic com per a joves i adults en festes commemorables com la vigília de Sant Joan. Altres usos que té els trobem en els explosius utilitzats en les mines o en la creació d'armes de foc.